Què juga el filial del Prat aquest cap de setmana a Primera Catalana? Es juga a entrar al play-off? Es juga al descens? Es juga cada campió? O no es juga res ja en l'última jornada? El descens. Es juga al descens. Es juga al descens. Correcte. Correcte. Era fàcil. Era fàcil. A més a més, no? Ara ens ho deia durant la pausa de publicitat, que entrenes al juvenil, o sigui que la vinculació amb el club sí. No va el només amb el primer equip. Sí, no? sí. Ja hem dit abans que el play-off i els campions ja estan decidits. Ja estaven decidits, sí, també per intuïció. Exacte. Però és la primera d'un punt, Héctor. Vull dir, la fàcil. És senzilla, sí, va. Pregunta número 2. Quin càrrec va tenir l'actual president del Prat, Xavi Vilajoana? Va ser president de l'Espanyol? Va ser ministre de Cultura i Esports? Va ser directiu del Futbol Club Barcelona? O va ser alcalde del Prat de Llobregat? Directiu del Barça. Correcte, home, sí, correcte. Era molt senzill. Home, aquesta és més difícil que l'anterior. Si digo lo de l'Espanyol ja no me deja entrar. I també va ser exjugador del filial del Barça. Sí. A jugar fins i tot amb el filial del Barça, en Xavi Vilajoana. 3 de 3, pugem una miqueta ja, una miqueta al nivell. No, pugem al nivell, que el veig massa... Comodí, tranquil. Massa còmode, Héctor. Va, anem a per la 3. Contra qui jugueu? Aquí al Prat, sí. Amb l'Hospi. I t'has mirat una mica el rival o no? Sí. Sí. És que em sona perquè l'Héctor ja ha vingut a l'Orsay. Sí. Crec que va venir la primera temporada. Em sona de ser molt de números. I ara, quan acaba de dir que sí, qui és el màxim golejador de l'Hospitalet? Héctor. Qui és el màxim golejador? Òscar Gómez, Albert López, Joel Lasso i Ton Alcobé. Riu que se la sap. No. Bueno, Òscar Gómez, Albert López, Joel Lasso o Ton Alcobé. El Ferran sí que se la sap. Jo crec que l'Òscar Gómez. Sí? Dubtes entre algun o no? No, no dubtes. No, crec que és aquest. Correcte! Bé. Ha sobrat 13 gols. 13 gols, Òscar Gómez. 10, Albert López. Joel Lasso amb 7. I Ton Alcobé amb 8 gols, que ha acabat la temporada. També l'especialista de la pilota aturada. Et queden dues, de moment. Impecable, no? Sí, em puc anar a dormir, eh? Amb tots els punts. No, ara bé. 6 punts. Pregunta 4, portem 6 de 6. S'ha dit diverses vegades en aquest programa quin ha estat l'equip menys golejat. O fins i tot el segon, el primer i el segon s'han dit. Sí. Però... Quin ha sigut l'equip menys golejador de la Lliga? Quin ha sigut l'equip menys golejador de la Lliga, de Tercera Federació? El Vilafranca, la Pobla de Mafumet, el Castelldefels o el Reus? Uf. Et diré que un d'ells és el menys golejat, o sigui, el menys golejador, perdó, i els altres tres estan empatats amb un més que el que n'ha fet menys. Està molt ajustat. Sí, molt ajustat. Jo diria... Castelldefels. Castelldefels? Sí. Ferran, te la saps? Sí. Sí? Sí. Correcte! Molt bé, Castelldefels. Castelldefels amb 30, el menys golejador, i després... Impressionant, el Reus amb 31. Hòstia, el Reus no diria... No, és que no ho diries, perquè ha acabat a dalt. El Reus, Pobla i Vilafranca amb 31. Tots ells, i la Rapitenca, que ha sigut últim, amb 36, en canvi. Molt més golejador que molts d'altres. Castelldefels, que aquesta temporada finalitza la relació amb Miqui Carrillo, una institució també al club, sí. I deixant una abraçada a Carlos de Frutos, al cap de premsa del Castelldefels, que per això m'ho sabia. Que ha tret el llibre del 75è aniversari del club, una enciclopèdia del Castelldefels, i bueno, Carlos de Frutó, un currante del futbol català. I amb Miqui Carrillo, exacte, que tanca una trajectòria de moltíssims anys al capdavant del Castelldefels. 10 de 10, et falta l'última pregunta, és de tot o res, tens el comodí que pot entrar perfectament, i aquesta, clar, és molt difícil. Crec, igual se la saps, no? Jo crec que és molt difícil. A veure, és que clar, a mi em sorprenen. Et diria que hi ha 5-6 jugadors que han passat per aquí, que són molt de números, i un d'ells ara és l'Héctor. Aquesta és molt difícil. Però va, quantes vegades, Héctor, s'han enfrontat el Prat i l'Hospi en els últims 12 anys entre Lliga, Copa Catalunya i amistosos? Sí? Entre Lliga, Copa Catalunya i amistosos en els últims 12 anys, quantes vegades s'hi han enfrontat? Moltíssimes, com podeu veure. 11, 12, 13 o 14. Ho saps? No. I aquí el Joan Blanc potser se la sap, però no doni pistes. Jo crec que sí. Perquè a la web del Prat es pot llegir un article meravellós, que no sé si l'ha escrit el Joan o qui l'ha escrit, que ho explica.
Llavors... És que aquest article el vaig llegir ahir. No, oh! Sí, va, va, va. No puc creure, però això què vol dir això? Clar, m'havia de documentar per parlar del Prat i de l'Hospi. Pues ah, sí. Claramente, cojo. Coge el comodín. No, però mira, diré una cosa, molt ben aguantat. Sí, sí, sí. Bueno, sí, sí. Mori ara falla. A veure, a veure, a veure. Ai, ai, ai. Ara t'has fet... No, a veure. 12? Sí. 12? Correcte! Com ho dic? Bravo, bravo, bravo. 15 de 15. I el cap de premsa del Prat celebrant, celebrant, així llegit. Ara et dic una cosa, la pressió ara és nostra, perquè talismans, afinem el talismà. Totalment, eh?